Figueres ha afegit una nova eina al seu arsenal de neteja viària amb l'estrena de 3 hidronetejadores adquirides per Fisherça. La característica més destacable d'aquest vehicle és el grup d'alta pressió que fan servir, que els permet utilitzar aigua calenta per obtenir resultats significativament millors que les pràctiques convencionals de neteja. Això significa que ara es pot accedir i netejar àrees que abans eren de difícil tractar, com les voreres, el mobiliari urbà i els voltants dels contenidors. El funcionament d'aquest equip hidronetejador és prou senzill. S'activa a través de la presa de força del propi vehicle i està equipat amb una bomba d'alta pressió i una caldera que permeten treballar una pressió de fins a 210 bars i a una temperatura de 90 graus. A més, cada hidronetejadora compta amb un carret autorretràctil que disposa d'una mànega de 25 metres i el dipòsit d'aigua té una capacitat de 800 litres. L'adquisició d'aquests 3 nous equips, amb l'IVA inclòs, ha suposat un cost de 144.462 euros. Fisherça recorda que la neteja viària a Figueres es realitza utilitzant aigua no potable obtinguda d'un sistema de captació d'aigües freàtiques, una pràctica que contribueix a l'estalvi i a la sostenibilitat del recurs hídric.